sense... Què he fet? Està gravant, però... Sí. Play. Voy, muy bien. Sí, yo también. Démelo y yo le doy el látigo. Adiós. Ai, s'està veient més sota. Tens el zoom top fora? Fora. Al màxim, sí. Joder, macho, la sombra, els pebrots. Xavals, el portal és aquest. Vale. Ei! Hola! Mira qui ve per aquí, El Javiata! Pixa el bosc. Quin plaer. D'aquí 9 mesos creixerà un arbre que dirà no. El demonio rojo. És pallasso. El director. Hard director. Està molt sec, que s'ha de... A regar. Tirorero. Tironero. Quina classe. Quina classe, mare meva, tio. Oh, ja sé qui ets. És el del Veste, tio. Sí, no em surt el nom. No em surt el nom. El John Wayne. El John Wayne. Está usted en el casting de hombres y mujeres y viceversa. ¿Cómo se describiría? Pues mira, soy un chico muy afable, muy simpático y creo que puedo conocer a una chica que me cuide y ¿Y sexo? ¿Y sexo qué? Sexo Poco, normal. ¿no? Gracias. Dios. Normal. Adiós. Bien. Pero... Que sigut aquest merda saltet. Som-hi. Yeah. Verda. Està al revés. Deixeu-me a mi. Perdó, és que no em puc aguantar el riure. Ai. Vale, 2 segons. No, perdó, m'estic equivocant jo de plano. Com a dragón la merda, ho he ser al revés. He fallat, no? Captives. Bé, aquí? Sí. M'he equivocat. M'he equivocat, ja. I tu, això trot aquesta merda d'aquí, hòstia santa. I ara, un moment, en Johnson, sí senyor. S'ha colat. Collons, dona'm. So